Montbau hi havia Can Barret, que era una casa senyorial, i tenia doncs, fins i tot jardins amb un estany amb aigua. On abans hi havia Can Barret, ara hi ha edificis. La idea del nou llibre de la historiadora Carlota Jiménez és aquesta: recuperar els elements, principalment paisatgístics però també culturals, que s'han perdut a l'entorn del barri d'Horta. A partir d'una època dels anys 60-70, amb la gran expansió de Barcelona, doncs, es va perdre moltíssim paisatge de tots els barris. I per tant, doncs, hi ha persones d'una edat concreta, d'una certa edat, doncs, que poden recordar doncs, espais. També pot servir als més joves, curiosos, que vulguin saber com era el barri en el passat. Les imatges antigues són l'eix del llibre. L'autora les ha recopilat provinents de diferents entitats com els Lluïsos d'Horta o el Foment Hortenc o l'arxiu de veïns com el fotògraf Jaume Caminal. I havia de fer un recull del doble per poder triar les més interessants, els elements de les coses que, en principi, segons la meva tria, doncs, podien ser més rellevants. El contingut està estructurat en 3 capítols. Un se centra en el passat rural, un altre en el fenomen de l'estiueig de la burgesia barcelonina a la zona i l'altre en les tradicions i festivitats perdudes. Horta desapareguda es pot trobar a les llibreries del barri i també al web de l'editorial F2. Aquesta evolució. Construït, diria que és això, etnogràfics, sempre tenint que recordar. L'anterior que es va fer fa uns anys de l'abans de la Vall d'Horta,